Ai, hola, què tal? És que em pilleu aprenent l'idioma dels protagonistes del meu reportatge. Perquè resulta que ací al Delta de l'Ebre es celebra el festival de birdwatching. I tu dius, què és això del birdwatching? Doncs bird, d'ocell, i watching, de mirar. I els experts que practiquen aquesta ciència del birdwatching es diuen ornitòlegs, que res té a veure amb l'otorrinolaringòleg, que aquest és el metge de la gola i de l'oïda. Amb aquesta barqueta de perxar sembla que estic a casa, a l'Albufera de València. I tant que sí, és que de fet a l'Albufera de València també n'hi ha de barques de perxar o puntones. Nosaltres aquí li diem puntones, que són aquestes embarcacions típiques, tradicionals, que s'utilitzen o s'han utilitzat aquí al Delta, sobretot per a la caça, la pesca i el transport de mercaderies dins el Delta. Podríem estar també en un passeget romàntic, no?, per a Venècia, si el gondoler, cantant alguna cosa. Oh, sole mio! Canten i riuen, i conten xistes per no plorar. És més llarga, però no ho farem més llarga. Molt bé, molt bé, Ramon. Hola, què tal, com va? Josep, estan molt concurrits aquests canals. Sí, la veritat és que aquí avui hi ha molta gent, Què fa del Delta de l'Ebre un entorn tan especial per als amants de la natura i dels ocells? És un entorn molt gran on hi ha moltíssimes basses i, evidentment, a les basses hi ha molta fauna, sobretot ocells. Em costa dir a mi ocell, perquè a València li diguem pardal. Pardals. I nosaltres aquí li diem moixons. Veus el vocabulari com canvia? La riquesa cultural de tots els dialectes. Exactament. I quantes varietats d'ocells hi ha? Aquí al Delta se'n poden arribar a observar, jo diria, unes 350 espècies. Vosaltres us comuniqueu amb ells, d'alguna manera? Parlen algun idioma? La veritat és que no. Hi ha gent que potser sí que és més experta. Ramon, és com seria... Això no t'ho sabria fer. Podria servir per això, trobo. Ornitòloga oficial. Perquè l'únic que sabem nosaltres d'ornitologia, bàsicament, són els periquitos que tenim a la gàbia. No, la veritat és que aquí hi ha molt per aprendre. Bueno, ara mateix que hem pujat al mirador hi havia flamencs, hi havia fotges, hi havia diferents tipus d'anàtides, ardells. Som de l'era dels pardals, de l'era dels pardals. Quin ornitòleg més jove, no? Hola, me llamo Luca, Tu molt d'accent de Palamós no tens, no? D'on ets? de Zafra, cerca de Badajoz. Para ser fotógrafo de aves necesitas muchísima paciencia, ¿no? ¿Cuánto tiempo te tiras para sacar una sola foto que te salga bien? Paciencia, suerte, depende mucho. Pero sobre todo es pensar la foto que quieres hacer y ahí es cuando la foto se hace tuya. Porque los pájaros no son como una modelo que te posa ante la cámara, sino que tú tienes que captar el momento. Ojalá. Los pequeñines sobre todo, horroroso. Si te distraes medio segundo te pierdes la foto. Sí. Esa es la conclusión. Por ejemplo, esta mañana estaba haciendo unas fotos de libélulas muy chulas y de unos saltamontes. Ay, Dios mío, la que me han liado saltamontes saltando de un lado para otro. Doncs molt bé, no? No m'imaginava jo mai en la vida que això del món dels ocells fora tan apassionant. Saps que el dipador que en queda així virguasejant. Però, xxxt, calla, home, que me'ls espantes.